día sí, se escucharon tiros, hubo bomba, los cazas pasaban, no sé, ¿cómo decirte? A 3 metros a lo mejor encima de casa. Mucho miedo. Estábamos nerviosos todos. No sabíamos lo que iba a pasar. Més de 6.000 persones han sigut detingudes a Turquia pel fracassat colp d'estat. Gairebé 8.000 policies suspesos i més de 2.700 jutges han sigut acomiadats. Brussel·les denuncia que la llista de magistrats detinguts estava preparada abans del frustrat colp en Turquia. Així comença València en directe. Turquia, París de l'OTAN, veí d'Europa, veí de Síria i de l'Iraq, amb Rússia a l'altre costat del Mar Negre. 2 dies després del fracassat colp, Tayyip Erdogan cavalga. 6.000 detinguts en 24 hores. O els colpistes portaven un llistat actualitzat de followers o és que la majoria de les detencions no guarden cap relació amb el que va passar divendres. Pena de mort per als colpistes, predica ara Erdogan. Va haver foc i va haver sang el divendres per la nit i la continuarà havent en la Turquia de després del colp. Mentrestant, a França, 8 de cada 10 francesos desconfien de la política antiterrorista de François Hollande. França ha efectuat noves incursions contra l'estat islàmic. Hi haurà govern o què? Així es podria dir el serial. Com ve recordar el capítol anterior, quan el vicesecretari del PP va dir a finals de la setmana passada que Rajoy té poderoses raons com per a pensar que es mouran algunes peces durant els pròxims dies, però si vostè ha estat fora tot el cap de setmana i acaba de regressar, ha de saber que no hi ha govern. El que sí sabem és que Brussel·les demana un ajust addicional de 6.000 milions a Espanya per a frenar la multa per incompliment del dèficit. I en este 80 aniversari per l'alçament militar que provocà la Guerra Civil, la Diputació de València ha aprovat per unanimitat una moció per condemnar el feixisme i revocar els honors i distincions lliurades per esta institució provincial a personatges i entitats franquistes. Es tracta d'una mesura signada per tots els portaveus de l'equip de govern, promoguda per la Delegació de la Memòria Històrica. Que en un dia precisament com el d'avui, que celebrem el 80 aniversari del colp d'estat contra el govern legítim de la República, jo crec que és precisament un bon moment per a retirar els honors a totes les persones vinculades al règim feixista de Franco. Penso que és una data per a celebrar, però sembla mentida que estiguem tants anys després encara tenint aquests honors sense haver-les retirat. D'altra banda, el president de la Diputació, Jorge Rodríguez, ha assegurat, en referència a les informacions sobre el sumari del cas Imelsa, que no per conegudes deixen de ser tristes i avergonyixen els actuals responsables de la Diputació. Recordem que el fiscal acusa Alfonso Rus de furtar diners públics des de l'inici de la seva activitat política. El que sentim front a aquest tipus de qüestions és vergonya i pena, no? I pena de pensar que hi ha qui, quan es dedica a la política, en lloc de pensar que ve a servir a ciutadans, ve a servir-se de ciutadans. I una delegació de xiquets sahrauis ha visitat avui les Corts Valencianes. El president Enric Morera ha rebut en l'hemicicle estos xiquets i les seues famílies que formen part del programa Vacances en Pau. I aquest gest d'acollir els xiquets refugiats, els xiquets que venen en vacances en pau, és un gest per a búsqueda de solucions parlamentàries dialogades en el marc de les Nacions Unides per a un problema que té enquistat. Els parlaments actuem per a solucionar els problemes. Quant a l'oratge, és un plaer saludar la nostra companya Carolina López perquè ens dibuixa el panorama d'este inici de setmana. Hola, Carol, què tal? Hola, bona vesprada, salutacions, companys i salutacions especials als qui agafen les vacances perquè han de saber que comença una ona de calor. Fins a 17 províncies espanyoles estan en alerta taronja des d'ahir diumenge fins al proper dimecres perquè poden fregar i superar els 40 graus de temperatura. Temperatures que poden fins i tot, com diguem, augmentar d'aquests 40 graus a qualsevol punt del país. La part més positiva és que així, al Mediterrani, sembla que es lliurarem de la part més dura d'aquesta ona de calor, segons l'Agència Estatal de Meteorologia. Veurem cels rasos i un sol molt potent que demana cura. Després ampliem a l'espai de l'oratge.
La nova RTBB naix sense vots en contra i amb la idea d'obrir en l'aniversari del tancament. La llei per tornar a posar-la en marxa naix amb el suport de tots els grups, llevat del PP. El procés d'apertura pot acabar, això sí, enfangat als tribunals. Grups d'extreballadors no entenen que es mantinga el nom i la funció, però no a ells. No hi ha data oficial per a la reapertura definitiva. La data que circula amb més força és la del 29 de novembre, quan farà 3 anys de l'apagada. I sobre el volum del nou equip, de la nova plantilla, s'ha parlat de 300 persones. I anem a reflexionar avui aprofitant la publicació d'este llibre, Los últimos días de la primera RTBB. Saludem el seu autor, Vicent Climent. Benvingut. Moltíssimes gràcies, Gustavo. Un plaer tindre't. Igualment. També saludem el delegat del Confidencial a la Comunitat Valenciana, Víctor Romero. Benvingut, company. Què tal, Gustavo? Com va? I el delegat del Diario a la Comunitat Valenciana, Adolf Beltrán. Hola, bon dia. Llegim a l'inici del llibre, Vicent, un llibre dedicat, entre altres persones, als extreballadors de Ràdio i Televisió Valenciana perquè no són els culpables. Jo crec que és més ja per la immensa majoria de la societat valenciana, si no la totalitat, que efectivament els treballadors no tenen la culpa del que ha passat a aquesta casa, a Ràdio i Televisió Valenciana. És un conjunt de circumstàncies que hem patit en primera persona, malifetes de polítics i altres coses que són ben conegudes perquè s'ha publicat moltíssim al respecte, al voltant d'aquestes coses, de les causes que varen concloure en el tancament final de Ràdio i Televisió, de la primera Ràdio i Televisió Valenciana. Els treballadors, precisament, culpables no són d'esta desfeta. A quins últims dies et refereixes? Perquè el tema de Paco Telefunken ens el sabem tots de memòria, però què aporta el llibre, que és molt més? Quasi seria més fàcil dir el que no és el llibre. El llibre no és la història de Ràdio Televisió Valenciana sencera, perquè són 24 anys i mira, si els últims dies donen per a fer aquestes 200 pàgines, imagina't els 24 anys de vida de Ràdio Televisió Valenciana. No és la història del conjunt de Ràdio Televisió Valenciana, sinó d'una part, l'última. Bàsicament, jo dic que els últims dies serien com 3 setmanes molt ben delimitades, que seria la de l'anunci del tancament que va fer Alberto Fabra, president de la Generalitat, en aquell moment, la setmana en la que comencen a organitzar-se les formes de rebuig d'esta mesura, tant internes per part de la plantilla com externes per part de la societat civil, i una tercera setmana que seria la del tancament definitiu. És un relat periodístic. Hi ha d'altres llibres que parlen d'esta època del periodisme i de la comunicació valenciana, però ho fan, al meu parer, i amb tot el meu respecte per a tots ells, per a tots els autors, des d'un vessant més polític o teòric, si vols, que no periodístic. Este llibre, en canvi, el que pretén és anar contant pràcticament fil per randa i minut a minut el que va passar durant aquests dies, com se va viure, especialment des de la ràdio, que és on jo estava, sense deixar de banda Canal 9, però bueno, que Ràdio Televisió Valenciana no és solament Canal 9, i també convé que se sàpia com se van viure aquestes dates des de la hermana Xicoteta. Tu eres en aquell moment el cap d'informatius de la germana Xicoteta, i com va ser? Com ho vas viure? Va ser tremendo. No solament aquestes últimes dates van ser les més doloroses, també. Jo recordé sempre una especialment que va ocórrer 11 mesos abans. El 18 de desembre, jo tinc mala memòria per a les dates, però aquesta la recorde molt bé i les que no me les apunti després procure que estiguen ben ficades al llibre. El 18 de desembre de 2012. Aquest va ser el dia en què van arribar les primeres comunicacions de despatxaments de personal de Ràdio Televisió Valenciana com a conseqüència del primer ERO. No del segon, que era el de Cluenda, sinó el primer, que era el de selecció. Se quedaven uns i se n'anaven altres. Aquest dia, els correus, perquè va ser la forma triada per a fer arribar la notícia de si te quedaves o no te quedaves, que les dues coses tenien formats diferents. Aquest dia va començar a les 9 del matí, suposa que a les 9 del matí anaven a començar a rebre els correus els treballadors, i fins a les 8 de la vesprada estaven encara rebent correus. O sigui, el degoteig
de patiment, no solament d'enviament de correus que no se paren fer tots alhora, no com dies després en la tele o en l'ENS, que també tenia la seva pròpia data per a l'enviament d'estos correus. El de la ràdio va ser una tortura, una gota malaia, el que vulguis dir. Va ser especialment esgarrifós i dolorós. Després, en les últimes dates, el que ja sabien quina era la conclusió. S'anava a tancar la ràdio, la tele i tot. Sabir que a tu no et va sorprendre l'anunci de Fabra. O l'urgent del mundo, millor dit, aquella vesprada. És fàcil dir-ho després. Els economistes ja se sap que expliquen molt bé les crisis després de superades. Jo també podria dir no me va sorprendre especialment, però ho justifica de la següent manera. Tampoc tenia la bola de cristall per a saber que efectivament la solució anava a ser aquesta. Però sí que és de veres que quan se li preguntava divendres rere divendres al portaveu del Consell, el vicepresident José Císcar, senyor Císcar, si l'ERO és nul, si el tribunal decidís que siga nul, què passarà? Què faran vostès? Reintegraran tota la plantilla? Tancaran una paraeta? Què faran? I ell deia, no descarto ninguna possibilitat. Pues ese no descarte cap possibilitat. Divendres rere divendres, a mi me va fer sospitar que qualsevol cosa podia passar, i al final va passar el que va passar. El que intentaren en aquestes últimes dates, ja les més properes al tancament, va ser fer el treball més professional possible, donant veu a tots, explicant les coses el millor possible, continuar fent més professió que política, en tots els casos, almenys és el que crec que aconseguirem de bon grau en la ràdio especialment, a diferència d'estos números del Paco Telefunken, etcètera, que van ser molt lamentables i molt coneguts per tots. La ràdio no se sabia fins ara exactament com van passar les coses. És un llibre per a tot el món, no només per a periodistes i per a extreballadors, sinó per a tots els públics. A banda de la professionalitat que reivindiques dels treballadors de la ràdio fins l'últim moment, quines altres conclusions podem extraure una vegada? Algú me va dir, d'algun dels que ja han llegit, el llibre està començant ara la seva vida pública, alguns dels que ja l'han llegit me diuen que podria ser un bon treball també o un bon suport per als estudis de periodisme, vull dir. En la part final del llibre, el llibre està contextualitzat, no són únicament aquestes 3 setmanes, sinó que hi ha un cert context de com se vivia en la redacció o en la casa en general, en l'emissora de ràdio, en la de televisió, quin era l'ambient, quins vicis portaven ja a banda dels coneguts, que són suficientment coneguts, els que no són tan coneguts. Estos vicis també convé que se sàpien per a explicar els comportaments humans i els comportaments professionals de tots els que estaven ahí. I al final el llibre té una part que és un manual de crisi. Com s'ha de reaccionar davant una crisi com aquesta. Per això dic que, segons alguns dels que l'han llegit, podria servir de text per a... Jo ho veig més modestament, però podria ser un text per a futurs professionals de com s'ha de reaccionar en casos com estos. Un parell de recomanacions davant una crisi... Que espero que no tinguin que patir mai en la vida. Però, per si de cas, ens pots avançar un parell de recomanacions davant una crisi així? Pues no perdre el cap i intentar funcionar de la millor manera possible, professionalment parlant, sense atendre cants de sirena d'un costat ni d'un altre, que de tot hi havia. Quins eren els cants de sirena més habituals? Hem de fer memòria i hem de recordar que arriba un moment que va dimitir Rosa Vidal, que era la que me va anomenar a mi cap d'informatius, era l'època d'apertura de Radio Televisió Valenciana, se volia fer les coses d'altra manera, el color blau este que tenim ahí de fons en la foto que tens ahí darrere de tu, ja no era el vell Canal 9 i la vella Ràdio 9, sinó que se volia fer una cosa diferent i se va aconseguir en alguna mesura, el que passa que la vida nova de Radio Televisió Valenciana va ser molt curta. Els cants de sirena, deies. Els cants de sirena, en el moment que se descapçala la Radiotelevisió Valenciana perquè dimitís Rosa Vidal, dimitís el Consell d'Administració, la part del Consell d'Administració que estava nomenada pel Partit Popular, a partir d'ahir ens quedem pràcticament de caps de tot el tinglau, en el cas meu, de la ràdio, el cap d'Esports, el cap de
programes i el cap d'informatius, no tenien ningú més per dalt. Entonces el que intentaven era fer les coses de la millor manera possible sense atendre als que demanaven un canvi radical en les formes de ser per a acostar políticament la informació a un puesto o a un altre. No vull tampoc avançar molt més perquè vull que se llisquen el llibre i es traien les conclusions, els lectors, les possibles conclusions del que s'ha de fer i del que no s'ha de fer en un cas com este d'una televisió, una radiotelevisió pública valenciana que esperem tingui una segona oportunitat a partir de, segurament, novembre. Ara parlarem també del futur durant tota la resta de la tertúlia, però preguntes sobre el que van ser aquests últims dies per a Vicent Climent o comentaris. Víctor, Adolf. A mí lo que me llamó la atención de todos esos días, que sí que estaría bien conocerlo, es si había algún tipo de interlocución con la administración. Quiero decir, porque allí daba la sensación de que de pronto un canal que había estado completamente teledirigido durante años, se produce un corte, ¿no? Es como si hubiera un cordón umbilical que se corta con una tijera y son los últimos días efectivamente de la que lleva la desconexión con la historia de Telefunken y tal. Pero a mí me gustaría saber, por curiosidad, ¿no? si hubo algún tipo de interlocución entre las partes o ahí se produjo un corte radical. En el momento se supo que Fabra quería cerrarla y se produjo una especie de motín a bordo, ¿no? Donde se corta, ¿no?, absolutamente la comunicación. La tele y la radio funcionaron de manera diferente. Lo que conocemos todos es lo de Paco Telefunken, las apariciones masivas de políticos y de compañeros en los grandes platos de Canal Nou. De lo de la radio se sabe poco y es lo que yo, sin dejar de lado lo otro, intento reivindicar y contar y descubrir de alguna manera a los ojos del curioso en este libro. En la tele sí dio esa impresión de que efectivamente hubo una desconexión, se perdió. Durante un tiempo convivieron la desconexión y algunos de los responsables máximos. Luego esos responsables máximos dimitieron y ya la sensación de desbandada fue generalizada. En la radio, a pesar de que pasó también lo mismo, dejamos de tener, en ese último periodo no teníamos director de Radio Nou, sino subdirectora, era lo máximo que había en la radio. Pues ella dimitió y nos quedamos los jefes intermedios, estos que te digo, el de deportes, el de programas y yo mismo. El de deportes, pues hacía sus deportes. Y claro, gestionaba. Claro, eso no había problema. El de programas, pues prácticamente programas no hubo, porque empezamos a hacer programas informativos más largos, restándole tiempo a los programas habituales, al fallero, al agrícola, a todo esto. Con su beneplácito, por supuesto, no puso ningún problema y me dejó a mí dirigir eso de la mejor manera posible. Yo hablaba con mis compañeros y razonábamos, porque había algunos que querían hacer mucho más, otros que querían hacer mucho menos, en fin, había un poquito de todo, algunos que querían llamar a la insumisión, como estaba sucediendo en la tele. Mis respetos para todos los compañeros de la tele, eso vaya por delante, porque reaccionar en estas circunstancias es muy complicado y reaccionar de la mejor manera más complicado todavía. Yo no entro a juzgar lo que se hizo en la tele, pero sí digo que reivindico lo que se hizo en la radio, que es trabajar con toda la profesionalidad posible. Sí, pero sí, yo sí que recuerdo que en las tertulias en la radio sí que fue monotema el tema del cierre y de la última semana, digamos, que se convertiste en un altavoz, ¿no?, digamos, en contra del cierre, ¿no? Sí, claro, y perdón por la autocita, pero yo hice 2 editoriales diciéndole a Fabra, pidiéndole a Fabra que reconsiderara su decisión. Editoriales no son porque llevaba mi voz y mi firma, y los editoriales se supone que son anónimos, pero bueno, 2 cartas más o menos editorializantes en las que a primera hora de la mañana y después a mediodía yo le pedí a Fabra que reconsiderara su actitud, y se lo dije de la mejor manera posible, yo no le llamé nunca moniato, que es una cosa que yo, insisto, respeto la decisión de todo el mundo, pero yo creo que eso tampoco ayudó. Y tirar huevos a los consejeros del PP cuando salían de los consejos de administración, yo creo que tampoco ayudó. La decisión fue de Fabra. Algunos piensan, muchos piensan, y recojo ahí algunos testimonios, que también fue de Montoro. Entre todos la mataron y ella se murió. Y hay incluso también que piensa que el comité de empresa pues podía haber hecho otras cosas diferentes para evitar el cierre. En fin, versiones hay para todos los gustos, yo recojo ahí algunas, y otra de las características del libro es que tiene muchas citas a pie de página. Es decir, hay muchas referencias históricas que apostillan o que apuntalan lo que yo cuento en el libro, que no deja de ser también una versión personal. Ara parlarem del futur, però sobre aquests últims dies, Adolf Beltrán, algun comentari, pregunta? Bueno, yo creo que ahí hay un elemento testimonial
els que hem viscut processos d'ERO, que són pràcticament quasi tots els periodistes que conec, perquè el cas dels expedients de regulació d'ocupació, el que diuen abans els despidos col·lectius, els acomiadaments col·lectius, han sigut una norma en aquests anys de crisi que ha afectat especialment al món de la comunicació i del periodisme. En aquest sentit, aquest valor testimonial és important. Què diferència, per el que comentàveu ara, la situació de Ràdio i Televisió Valenciana d'altres? És el seu caràcter catastròfic, és a dir, tots hem viscut aquestes situacions, tots hem estat en vagues, tots hem estat en conflictes greus, en empreses. Jo recordo la que jo vaig viure, que era la del País, que va ser un ERO important, i crec que no es pot assenyalar un diari que no hagi passat per aquesta situació. Però el de la tele era especialment catastròfic. Probablement ahir es revelava el fet que en aquesta televisió s'havien perdut les regles del joc feia molt de temps i es va manifestar catastròficament en el moment en el que ja era tot impossible de salvar. Havia desaparegut el comitè de redacció, la manipulació de l'empresa era ja òbvia i era quasi un clàssic de la casa en la manera de funcionar, els escàndols que la afectaven. Jo crec que ahir és un dels fets més tristos des del punt de vista de fracàs col·lectiu, el del tancament de la tele. Jo entenc perfectament a Vicent que crec que en els moments durs i difícils en les redaccions, els periodistes tenen aquesta dicotomia, de dir, bueno, tire els papers i ho llança tot a rodar o aguante el tipus fins a l'últim moment. Jo crec que aquesta història sí que està interessant que es planteja. Ara, jo crec que això que aquesta tele que molts vam... Jo vaig estar als inicis d'aquesta televisió en els tribunals, en els primers tribunals que van seleccionar personal per a aquesta televisió. Uno ja té anys i vaig estar en aquests tribunals, però jo en aquesta televisió... Com eren aquests tribunals? Eren uns tribunals d'oposicions en els que hi havia representants de l'empresa, dels partits polítics, de tots els partits polítics en el seu moment. Jo recordo que jo estava en els de periodistes i coincidia en Manolo Tarancón representant el PP, per exemple, que era la persona que en aquell moment representava el PP, i van ser uns tribunals de selecció de personal en les seues polèmiques i les seues coses que tots aquestes places tenen en proves teòriques i proves pràctiques i tal. Però jo ho dia en el sentit que jo vaig estar en els inicis d'aquesta tele, després no vaig tindre pràcticament cap vinculació amb la tele. De fet, pràcticament no he anat mai a aquesta tele. Una de les meves sensacions a la ràdio, alguna vegada, recordo haver anat a algun programa de Reyes quan un publicava un llibre o això, ella te cridava a fer alguna cosa de tertúlia sobre el llibre, però jo recordo la sensació del dia, crec que va ser per a la campanya de 2011, una campanya de les generals, que vaig anar a cobrir el debat que es feia en la tele, i vaig arribar ahí i tenia la sensació de dir, així, per a mi és completament insòlit, perquè hi ha una sèrie de gent que freqüentaven la televisió, que anaven a debats i a històries, i altres que estaven completament al marge d'aquesta situació. Vull dir que jo crec que en aquesta televisió, en els moments finals, es van juntar moltes contradiccions i coincidís que en Vicent que un moment clau d'aquest final catastròfic, que ja era el tancament, va ser l'enfrontament de Rosa Vidal, la que era directora general, que l'havia elegit el propi Consell, i en l'estratègia que havia que portar a terme, i això ja va donar al tema una cosa ja d'apocalíptica, quasi, sense direcció, sense caps en l'empresa i sense res. Perquè no tenies en qui consultar res, o sigui que tenies que guiar-te pel teu propi ofici, escoltant a tots els que tenies al voltant, però sense una guia, un referent que te poguera dir per ací, per allà. Entonces se feien les coses insistís una vegada més, i sense ser tan reiteratiu, però de la manera més professional possible. És allò que se diu el bull de poder. És a dir, en un lloc on havia hagut massa poder, de sobte es va produir el bull de poder. I entonces te telefona un i te diu, el contrast brutal. Que la realitat ha canviat, que el Consell d'Administració ja no és el que era, atent, ja te telefonaran i te diran coses. I per altra banda, altres te diuen, no atengues els que t'han dit aquestes coses perquè, segons l'article no sé quants de l'Estatut de no sé què, de no sé quants, no hi ha ningú d'aquella banda que te tinga que dir a tu res de com funcionar. Però prenia les decisions
el Consell, hi ha que recordar-ho. Sí, És a dir, era unes decisions completament dependents del poder polític, que és una de les coses en les que ara, que si parlem ara un poc de la nova situació, de les que hi ha que evitar, no? És la dependència governamental de l'empresa, del canal. I sí que és de veres que EROs han hagut moltíssims en mitjans de comunicació. Jo he patit uns quants, alguns he sobreviscut i altres no. El de Tele7, per exemple, que era un conjunt de televisions, de 13 televisions comarcals valencianes, també i ningú va dir res. Estaven morts, però estaven morts. Els EROs tampoc són exclusiva dels periodistes, perquè jo crec que una part important de la societat els ha patit també les seues empreses i si no, no estarien com estem. Però vull dir que sí que és un cas catàstrofe. Anem a parlar, si vos sembla, del futur, perquè ens queden 4 minuts, i sobre el procés d'apertura, quines són les vostres opinions? Vicent? Pues, primer de tot, reiterar el que estava dient Adolf, que sense... La despolitització. Sí, perquè és que és més que independència o més que pluralitat, és despolitització. Jo sol dir que hi havia dues plaques tectòniques que fregaven de tant en tant i produïen terratrèmols. La placa política externa i la placa política interna, perquè dins de la redacció també hi havia molta gent molt convençuda d'unes o d'altres idees polítiques, de totes hi havia, però i en alguns casos es notava, per què no dir-ho, es notava a l'hora de fer el treball. Bueno, doncs aquestes coses hi ha, la ideologia cadascú que tinga la que vulgui, però que procure deixar-se-la en la butxaca o on siga a l'hora de treballar. Això és fonamental per a que després tinguem bon clima i es faci un bon producte que sigui acceptat. Tenim una lacra en les nostres esquenes del que ha passat en l'anterior etapa. Ara se té que lluitar d'una manera molt especial per aconseguir el crèdit i el favor del públic. I pel que fa a la qüestió dels treballadors, extreballadors? Doncs molt complicat, perquè, clar, érem 1.700, 1.600, 1.700 treballadors. Dóna la impressió que alguns defenen únicament els 500 que tenien l'oposició, però els altres 1.200 no tenien oposició, però estaven treballant ahí i poden ser molt bons professionals sense necessitat. Jo no entre si és millor una fórmula que l'altra, però que el que s'ha de mesurar i tindre en compte de cara a la nova ràdio televisió valenciana, jo sempre insisteixo en lo de ficar-lo a R davant, que no se mos oblidem que també hi ha una ràdio que és molt més barata, molt més fàcil de ficar en marxa, etc. Bueno, doncs el més important és comptar amb bons professionals. A Antonio García Ferrera segur que no hauria de fer-se-li una prova d'oposició, ni a Carlos Herrera, per exemple. Jo no dic de fitxar aquestes dues persones perquè no són el perfil, evidentment, ni parlen valencià ni tal, però que s'ha de comptar en el talent. Carlos Herrera sí, Carlos Herrera parla. Bueno, bé, d'aquella manera, en la intimitat. L'important és comptar en gent, en talent i en professionalitat suficient com per a enganxo, que no poden fer una radiotelevisió valenciana de manguitos i viseres. Víctor Romero, sobre el procés de reapertura, ¿qué te sembla? ¿Cómo se está llevando a terme? ¿Cuestión de los trabajadores? ¿Qué dirías? Tengo la percepción de que va a ser mucho más lento de lo que parece. Creo que la aprobación en las Cortes marca, digamos, el terreno de juego, las normas de funcionamiento, etcétera, pero por una cuestión de disponibilidad presupuestaria y por una cuestión de tiempos, la cosa va a ser mucho más lenta de lo que aparenta. Creo que tele como tele hasta el año que viene, bien entrado, no vamos a tener una tele en condiciones, vamos a tener un ensayo de tele, con pruebas y tal. Y creo que también que las tentaciones van a seguir estando ahí y creo que la clase política las va a seguir teniendo. Es decir, la batalla de la despolitización de la que hablaba Vicent hay que darla desde el principio, porque la tentación siempre va a estar ahí y creo que no es bueno para la continuidad o para la existencia de una tele que yo considero que es completamente necesaria en una autonomía con lengua propia, con una identidad propia, que tiene un ecosistema propio. Adolf, ens queda un minut. Jo parlo més de desgovernamentalització que de despolitització, perquè crec que el gran element és que no pugui ser manipulada des del poder. Jo crec que ha de ser una tele molt més moderna, adaptada als temps, multiplataforma, atenent un poc les noves maneres de consum, que són aquest consum personalitzat, a la carta. I jo crec que en termes generals és una... Sobre els extreballadors? És una peça. Jo crec que el tema dels extreballadors ha intentat resoldre's de la millor manera possible, però que era irresoluble. Era impossible tornar
a incorporar a la plantilla completa i inclús als que havien passat les proves de selecció. Si ara inclús se parlen de menys treballadors que durant la negociació primera del primer ERO. Se parla d'unes 300 o 400 persones. Jo crec que ahir... 400 persones en el pico de la jo crec que ahir hi haurà una incorporació, hi haurà bastant presència, és la meva sensació de gent que va estar en l'anterior televisió valenciana, Ràdio Televisió Valenciana, i que hi haurà, i és lo desitjable, per la dinàmica que genera aquesta nova televisió, llocs de treball que es generen en el sector audiovisual on puguen incorporar-se antics treballadors de la Ràdio i Televisió Valenciana, que jo crec que hi ha que mirar això en el seu conjunt. Molt complicat, i a més tenim també pendent la decisió de l'Audiència Nacional sobre l'últim ERO, el de tancament, que igual resulta que d'ací a Nadal estem tots dins, els 1.700. En fi, veurem si s'enfanga tot judicialment, si no, què passa? Si estarem per a contar-ho. De moment, si volen passar un bon estiu, llegint història, però relatada de manera quasi cinematogràfica. Te'n recordes la sèrie 24, esta de Kiefer Sutherland, tan famosa, que anaven relatant minut a minut? En certa mesura, este llibre, bona part d'ell, està relatat d'esta manera, sense buscar-ho. Gràcies, Vicent Climent. Enhorabona pel llibre. Gràcies, Víctor Romero, i gràcies a Salvador Beltrán per estar amb nosaltres i aportar el vostre punt de vista sempre documentat, sempre assenyat. Gràcies a vostès per estar a l'altre costat. Adéu.